Fa tres setmanes van arribar de Pequín per estudiar corrents com el modernisme i artistes com Gaudí, Picasso o Dalí. Calpinyater ha estat el punt neuràlgic des d'on han començat les seves visites, que han passat per Barcelona, Sitges, el Museu Dalí, les platges de Mataró i de Calella o l'ermita de Sant Esteve del Coll. Durant el viatge, per això, una de les parades més recurrents ha estat Cardedeu. Hem passat molt de temps a Cardedeu i també hi hem dibuixat i hem fet excursions. És un lloc impressionant i molt bonic. La Sigrid La Sala, directora d'Acció Educativa, ha estat una de les seves professores durant aquestes setmanes. I és que els estudiants es llevaven cada dia a les 8 del matí per fer classe, encara que la nit abans se n'haguessin anat a dormir tard seguint el Mundial de Futbol. L'objectiu és que des de la Xina coneguin una mica com és l'art català i les costums catalanes, perquè d'allà no en saben res d'aquí, i són estudiants d'art, però l'art que tenen allà és molt... Eh, sempre estudien el mateix tipus d'art. I aquí, en canvi, tenim molta heterogeneïtat d'artistes i ho estan disfrutant, perquè estan conegu coneguent moltes coses diferents que esperem que després els serveixi a ells en els estudis que estan realitzant d'art. Una de les seves últimes visites ha estat al Museu Arxiu Tomàs Balvei, on han pogut descobrir l'antiga farmàcia i l'exposició sobre els 20 anys dels diables. També hi han deixat la seva empremta d'una forma ben notòria i han tastat una tisana feta amb les herbes del museu. El viatge ha estat tan positiu que tant per part del professorat com de Calpinyater ja es parla de repetir-lo aviat. Pels estudiants aquesta ha estat una experiència tan especial que tenen ben clar què faran un cop tornin a la Xina. It can't be using language to, to No es pot explicar en paraules. Portaré aquí la meva família. Thank you.